Estic a l'entrada de Gósol i avui em disposo a fer una ruta per la Serra d'Albert. La travessa integral de la Serra d'Albert des de Gósol. Inicio la ruta a l'entrada de Gósol. Aquesta és la típica plaça de Gósol. La plaça surto ja per la part occidental de Gósol a buscar el camí de Coll de Mola. És una excursió que té uns 19 quilòmetres i ara ja de la sortida de Gósol he fet uns metres de la pista de Coll de Mola, però ara ja la deixo per agafar el camí ral, que segueix el GR7 i el GR 107.2. Ara seguiré aquest camí ral fins al Coll de Mola. És un camí que va creuant la pista en diverses ocasions. Com es pot veure, aquest camí havia estat un camí molt important. Aquí es veu l'amplada que tenia i el pendent també és força constant. Aquí al fons, la Serra d'Albert. Aquí tinc la vista del primer tram de camí que he fet, aquí sota. Gósol em queda amagat ja aquí darrere, el Pedraforca al fons. I ara aquí es veurà tota la ruta que faré. Aquesta és la pista que aniré creuant diverses vegades. Aquí davant hi ha l'ermita de Santa Margarida i al fons el Coll de Mola, que és on em dirigeixo. Llavors pujaré a dalt d'aquest bosc de pins, faré tota la carena que es veu una mica arbada. Aquest cim d'aquí al mig és el Cap d'Ordet, passaré per dalt i llavors per entre aquest bosc aniré a buscar uns prats que queden amagats per aquí darrere i baixaré per aquest bosc d'aquí davant cap al Molí de Gósol, que és aquí sota, i del Molí de Gósol tornaré fins al poble. Aviam si me'n surto. Ara he fet uns 200 metres de la pista principal i ja la deixo per agafar la pista que m'ha de portar amb 400 metres a l'ermita de Santa Margarida. Aquí davant ja tinc l'ermita de Santa Margarida, una de les ermites més típiques i conegudes de l'entorn de Gósol. A partir de l'ermita de Santa Margarida, el camí ja torna a ser un camí, diguéssim, de ferradura i que puja amb un pendent bastant constant
No és gens habitual fer el meu bike, volia veure si me'n surto. És possiblement un dels trams que em costarà més de la ruta. Més que res pel tipus de terreny que hi ha bastanta pedra solta. Veurem com va. Un altre creuament de la pista i continuo pujant. De moment el camí es fa força bé. Ara ja he creuat la pista per última vegada i estic al Clot Capblanc. Aquest darrer tram de camí des del Clot de Capblanc fins a Coll de Mola, com es pot veure, torna a ser una pista. Una pista una mica desdibuixada, però una pista que es fa a la mar de bé. Aquí davant, al costat d'aquesta torre de la llum, ja hi tinc Coll de Mola. Ja he pujat pel GR, pel camí ral de Gósol a Tuixén. Es fa força bé, tret d'algun tram sobretot en els encreuaments de la pista, que al fer la pista el van desdibuixar una mica. He pujat amb uns 40 minuts i he guanyat un desnivell d'uns 400 metres, amb una distància d'uns 4 quilòmetres. Una bona puja. He vingut de Gósol, que és aquí sota, cap aquí baix, i ara m'aniré a partir d'aquí inicio la pujada a la Serra d'Albert per aquesta pista d'aquí. Aquesta pista m'ha de portar al Portell de l'Os i a partir d'allà intentaré pujar directament cap als Prats d'Albert. Ara si em giro, darrere meu, aquí darrere em queda la muntanya dels Clotarons. És una muntanya també important al voltant de Gósol. De moment el dia ni fred ni calor, una mica de xafogor, però per pujar ideal, almenys no fa sol. I aquí ara ensenyaré el camí pel que he vingut. Aquí a l'esquerra la pista principal i aquí baix a la dreta, cap aquí, l'antic camí. Inicio la pujada al Verd. El primer tram serà per pista, encara que aquesta és una pista que fa una drecera de la pista principal. Ara la drecera, que comentava, ja surt a la pista principal, que té un pendent molt més suau, i que seguiré un tram. Arribo al Portell de l'Os, amb unes bones panoràmiques sobre la Tossa Pelada, l'Estivella, ja al massís del Port del Comte. Una bona panoràmica des d'aquesta collada. I a partir d'aquí, la pista està prohibida el pas a cotxes i motos. Aquesta és la vista que tinc del Portell de l'Os. Al fons, la part occidental del Cadí. Aquí sota la vall del riu de Mola. Cap aquí darrere hi hauria Tuixén. Els estreps del Port del Comte, amb l'Estivella en primer terme i la Tossa Pelada darrere. Aquestes cingueres d'aquí davant són les Canals Males. I el Verd queda cap aquí, que és on em dirigeixo. Però jo ara, per de pujar per la pista de vehicles, pujaré per aquesta pista que van obrir per una tanqueta per treure la fusta. I això m'ha de portar directament al Cou del Verd, que són els últims prats que hi ha pel vessant nord de la serra. Vinga,
Del Portell de Bos inicio la pujada cap al cul del Verd per aquesta pista de tanqueta que veurem si és ciclable o no. Les pistes de tanqueta acostumen a ser força dretes. Veurem aquesta què tal és. Aquest primer tram ho sembla. Vinga, som-hi. Tret del tram inicial, ara aquesta pisteta més aviat planeja. I va buscar la clotada que tinc aquí davant. És una pista que es fa molt bé, de moment. És ben planera. Ara mateix aquí dalt m'acaba de creuar un isard. És un lloc molt solitari. Aquí s'acaba ja la pista de tanqueta i ara haig d'intentar pujar a la part superior del bosc fent llaçades pel mig del bosc. Veurem com anirà. No és que hagi de guanyar un desnivell molt gran, però es tracta d'intentar pujar fent el mínim desnivell possible. Com que el bosc és força net, permet anar fent llaçades sense massa dificultat. Tot aquest tram que estic fent ara és el que s'anomena els planells de la Font Blanca. Aquí davant, al fons, cap allà, em queda el Cap del Verd, darrere aquest bosc. Una carena amb moltes vistes, sobretot cap a la banda est, esquerra, amb el Pedraforca, Ensija, i aquí davant tota la serra que un cop hagi fet el Cap del Verd resseguiré fins a anar a sortir als prats que es veuen allà al fons, els prats de les Llitzes. Des de la zona dels prats del Pla de la Font, cap al nord tinc aquesta pista del Cadí. Aquí davant em queda el Puig de la Canal Veridana, el Volturó. Més a la dreta, el més punxegut, és el Costa Cabiroera. I el més alt del fons és el Comabona. Aquí tinc el Pedraforca, als seus peus la Vall de Gósol, la Serra d'Ensija amb les parets de la Gallina Pelada, i aquí davant tota la Serra del Verd, que ara resseguirem. Aquí davant tinc el Pla de la Font, que és el lloc més típic de trobar el ramat de vaques. A mi, a la meva esquerra, aquí sota, queda la petita cabana del Verd,
I ara jo aquí haig de continuar pujant per aquesta zona de prats. Quina pau! Ara ja ha passat el Pla de la Font. Inicio la pujada d'aquestes rampes armades. Algunes tenen un pendent considerable, com aquesta. De fet, aquí estic fent una drecera de la pista que hi ha que puja fins dalt a la zona del Coll dels Belitres. Estic seguint fins aquí les antigues traces de la pista que hi havia o que hi ha per pujar cap dalt al Coll dels Belitres, però aquí la deixo per continuar pujant per aquesta zona de prats. Cada cop amb més pedres i més pendent. Aquesta drecera que comentava torna a sortir a la pista. Aquí davant ja tinc el Coll dels Belitres, però ara aquí em desvio i inicio la pujada cap al Cap del Verd, que és aquest cim que tinc aquí davant. Aquest potser és el tram més pendent que tinc de la pujada al cim i faig alguna llaçada per guanyar aquest fort desnivell. Com que hi ha molt espai, és fàcil d'anar fent llaçades. Ara ja he superat el fort pendent, és curtet, i ja estic a l'altiplà del Cap del Verd. Tota aquesta zona es coneix com el Prat Naviral. Ja tinc bones panoràmiques sobre el Port del Comte a la meva dreta. Aquí davant ja tinc el cim, el Cap del Verd, punt més alt d'aquesta serra. I aquí tot el Port del Comte al fons. Aquesta és la vista circular que tinc des del Cap del Verd. Cap del Verd al Pedraforca, en Sija, aquí el Cap de Prat d'Albes i més enllà el Cap d'Ordet, al fons els Rasos, més enllà el Montseny, no sé si s'apreciarà, però al fons Sant Llorenç del Munt i Montserrat, aquí sota el Pla de Busa, tota la plana del Solsonès i cap a l'oest tot el massís del Port del Comte, des de les Morreres fins a la Tossa Pelada. I més al nord, la vall de la Vansa, es veu el poble de Fórnols, i més enllà la plana de la Seu, i ja tornem a enllaçar ara amb tot el Cadí. Des del Cap de la Fesa, passant pel Puigturó, el Costa Cabirovera, i al fons de tot el Covabona ja tanca la porta i tornem a arribar al Pedraforca.
visitat el Cap d'Albert, m'arribo al mirador sobre la vall de Bord. Que val la pena arribar-s'hi perquè les panoràmiques són excel·lents. Aquí està. Aquesta és la vista que tinc des del mirador del Cap d'Albert. Una vista excepcional sobre la vall de Bord. Aquí sota meu a borda es veu una mica aquí amagat el poble de la Coma. Aquí la Pedra, Sant Llorenç al fons, també es veu el santuari més enllà. Cap aquí a l'esquerra, les valls de la Pedra, amb els terrers de Prat Formiu. Gran panoràmica. Un cop esmorzat aquí al mirador del Cap d'Albert, ara inicio la baixada cap aquí, aquests prats d'aquí al fons, que és el Coll dels Belitres. I vaig baixant així en diagonal cap al fons. És una baixada molt ràpida. Aquesta herba hauria d'estar molt més verda, però aquest any és un any excepcional, amb una sequera impressionant. Bé, això d'aquí és el Coll dels Belitres. I ara vaig enfilar per aquest bosc que tinc aquí davant fins a arribar a dalt, que hi ha els planells del Cap de Prat d'Albes. Ja he començat la pujada i ara, pel mig d'aquest bosc de pi negre, aniré fent llaçades fins a subir el cap que hi ha. Aquí sobre, que com es veurà és un planell herbat, que s'anomena el Prat d'Albes. Ja estic arribant a la part de dalt. Fent curvetes. Ja està. Ja sóc a dalt al Prat d'Albes.
Pots veure, és una zona armada i planera, com una tossa, envoltada de pins. Estic a 2.250 metres d'alçada. I aquí, que es veu aquest munt de rocs, es considera el punt més alt d'aquí, del Prat d'Albes. I ara, pel fil de la carena, començaré a baixar cap al coll de la Font del Gall, que els pastors de la contrada ho anomenen el Campàs. Com es pot veure, les panoràmiques són extraordinàries. Aquí davant, a l'altra banda, tinc la Tossa, o la Tosseta, i el Cap d'Ordet. I ara baixaré cap baix a la Collada. Hi ha caminet, el que passa que trobo bastants arbres tombats que em dificulten una mica el pas. Però bueno, a poc es va baixant. Finalment arribo ja a la Collada. Aquí tinc la Collada, la primera collada, i ara tinc d'anar a la segona, que és on hi ha el camí que m'ha de portar cap a la Font del Gall. Passaré per sota. Ara estic a la segona collada i ara aquí agafo el camí que per Bobaga m'ha de portar a la Font del Gall. Per Bobaga travessaré aquest tram de la serra. Arribo a la Font del Gall. Una font que està perduda. És aquí i la veritat és que d'aigua ben poca. Quina llàstima. Aquesta mica de mullena és tot el que queda de la Font del Gall. Una llàstima. Abans aquí hi havia un com de fusta, ara ni això. Aquest camí de Bobaga està força perdut. Es nota que no hi ha aigua a la font perquè el bestiar no hi passa i està ben ple de rocs. I algun tram s'ha de fer peu. Quina llàstima, perquè era un camí que era molt marcat. Bueno, ja he superat el camí, aquest camí que em pensava que fos més ciclable, la veritat. I ara arribo ja a la Collada de Prat Agre. Ja estic al vessant oriental
de la Serra d'Albert. Estic acabat de creuar el Prat Agre i me'n vaig a buscar la baixada cap al Prat de les Llitges. Ara ja em torno a endinsar al vessant de Gósol. Primer, abans d'arribar al Prat de les Llitges, haig de baixar per dintre d'un bosc de pi negre. Aquí davant tinc un ramat d'isards. Aquí tinc el Prat dels Llitges, un prat amagat enmig del bosc, a la part plaga d'Albert. Aquí ho tinc. Aquesta és la panoràmica que tinc des del Prat dels Llitges, que puc observar tot el Cadí. Tot. Des del Cap de la Fesa fins al Comabona. Gran vista. Amb el Pedraforca a primer pla. Aquesta zona és molt poc coneguda. Ara ja deixo aquest prat enrere i me'n vaig a buscar el camí que m'ha de portar a la pista de les Abaurades. Vaig baixant per aquest llom. Aquí fa anys hi havia hagut una pista de tanqueta, però ara ja està desconegut això. Vaig alternant trossos de bosc amb trossos de pastura. Una baixada molt relaxant. Finalment, després de baixar per un tram camp a través, en què he perdut el camí, arribo a la pista. Aquesta encara és la pista secundària. I ara sortiré a la pista de les Abaurades. Ara la segueixo un trosset direcció Coll de Gósol, però aviat la deixaré per anar a buscar aquest torrent que tinc a la meva esquerra. Aquí ja deixo la pista principal i pel costat d'aquestes vaques em vaig a buscar al fons de la rasa. Ja estic al fons de la rasa i ara tiraré ras avall
Això és una mica d'obertura de pista de tanqueta, però més avall trobaré una pista molt més marcada. Ara ja arribo al final de la rasa i aquí trobo ja una pista més planera que m'ha d'apropar a Torrent-Senta. Llevant la muntanya dels Cuaterons, a l'esquerra Coll de Mola, per on he passat al matí. També aquí davant es veu l'ermita de Santa Margarida, el camí que he fet al matí. I aquí al fons ja es veu el poble de Gósol, allà on em dirigeixo. Bon dia. Ja sóc a la pista que de Torrent-Senta va cap a Coll de Gósol. Ara la seguiré un curt tram. Ara aquí ja trobo un indicador que és el que seguiré per anar cap a Gósol. El camí està molt perdut, molta herba. Però vaja, em porta baix al riu. El camí finalment surt al costat del riu. Ara ja he creuat el riu Aigua de Valls per un pont i me'n vaig cap al molí de Gósol. Baixo cap al molí. I ara aquí agafo un camí que m'ha de portar directament a Gósol. Aquí davant ja tinc el turó on hi ha el castell de Gósol encimballat. Per acabar faig aquesta curta drecera que em porta davant del cementiri, ja a les portes de Gósol. I finalment arribo de nou a l'entrada de Gósol, a Cal Franciscó, on he posat el meu punt de sortida i arribada.